Tranquilo, tranquilo, tranquilo. És la contrasenya de la web de... Que estic fent proves. Thank you.
sé. No sé, perquè estic aquí, estic jugant amb això. O sigui, que el partit va a salts, eh? El vídeo avui va a salts, eh? No, si estic... Els hi vaig dir, comprem una càmera digital d'aquelles de disc dur de 100 euros. Hòstia, i tu que aquest xerambolo aquí... Hòstia, vols dir una càmera de 100 euros? Però és que clar, estic gravant amb això, vull dir que imagina't. Perquè vegin que, collons, que queda bé. De fet, no sé el que estan pitant, però se m'està fent llarguíssim, eh?
Thank you.
tens molts.